a les portes de Nadal, ja ho portem dient des que hem començat aquesta setmana, i és el moment de menjar-se la vida, la felicitat, els torrons, les nèbules, el que faci falta. Però primer donem la salutació a la nostra Mare Noel de la felicitat, Sandra Nabó. Bon dia, Sandra. Bon dia. Què tal, com estem? Doncs molt bé, molt contenta d'estar aquí. Sí, ja està, i ara ja és Nadal, o sigui, la setmana que ve festa, bueno, per alguns no, perquè s'ha de trobar amb la família, però altres sí, no, bueno, però forma part de tot aquest pack dels Christmas, dels Nadals. Hi ha coses bones i coses dolentes. Sí, i avui doncs venim a parlar, almenys aquest és el meu propòsit, de com afrontar doncs, aquestes èpoques, sobretot que poden ser difícils, relacionades amb el menjar, doncs sí, sobretot si tenim així alteracions alimentàries, tenim por de dels àpats que hi haurà, de tot això, doncs avui fem un programa especial doncs, per ajudar-vos en això, sí? I que en comptes de molts consells per afrontar els Nadals, potser l'únic que necessitem és doncs, més carinyo, més comprensió, més amabilitat, sobretot, més autocompassió, sí. Doncs jo sempre dic que l'excusa dels Nadals per parlar d'aquestes coses, però es tenia que exportar als 365 dies de l'any. Sí, exacte, sí. No, que no sigui tot ara, però sinó la reconciliació familiar, el no angoixar-se amb el mitjà, etc. Ara es parla molt, però que això no només són 2 setmanes. No, són exacte. Tota la vida. Tant de bo, sí. Tant de bo. Però sí que el que hi ha ara, i el que jo em trobo en consulta, també a les xarxes socials, és aquesta por, sí? Aquesta por a què passarà doncs, amb el meu cos, què passarà amb la meva forma de menjar, amb si tindré afartaments, com enfrontar els menjars festius, no? Sobretot si tenim una relació així, una mica, com li dic jo, tormentosa, amb el menjar, amb el nostre cos, si tenim un trastorn d'alimentació, això se'ns pot fer una muntanya, no? I per molt que ens omplim de consells, de tàctiques, doncs de vegades, no? Escolto, no, ara em posaré doncs, un pla alimentari per no engreixar-me o per no menjar de determinada manera, però és molt poc probable que ho puguem aconseguir. És que ja doncs, aquests dies doncs, hi ha molts estímuls, hi ha molt estrès, encara que sembla ser que hagi de ser una època de pau, de felicitat, d'això ens volen vendre, però és tot el contrari. Sí, tot el contrari. Molt estressant. És molt estressant, Molt estressant quan a més t'ho diuen que ho has de ser. Ah, sí, no? Clar, si et diuen... Això estressa molt. Diu, has de ser feliç, sigues feliç i disfruta, tal. Que conec a molta gent, dels que jo també formo part d'aquell grup, que a vegades inclús en aquestes dates aquest allau de felicitat imposada, felicitat superficial, al fin i al cap, t'angoixa, perquè tornes a... És veritat, però ara jo no estic tan feliç com me diuen que he d'estar i com veig que tothom està. Sí, exacte, això ens pot portar a fer aquesta generalització i aquest agravi comparatiu i de sentir-nos doncs, més bitxo estrany. Però bueno, després escarbes en cada una d'aquestes persones i a millor se troben igual que tu, però estem tots, no? Me dona la sensació com a robots perquè ens diuen que hem de ser feliços, i dius, sí, estic, però és que no ho estic, no. Exacte, és que aviam, és la veritat, l'única veritat universal en els nostres sentiments i estats és que estem com estem. No podem estar d'una altra manera, i menys que t'ho digui algú com has d'estar. És a dir, és que estem com estem. Que podem afavorir el nostre estat amb algunes coses que puguem fer, sí, però primera llei de la naturalesa, de ser humà i de les nostres emocions, com que no som una màquina, que tenim robots i que ens diuen ara trist, ara feliç, ara no sé què, no som humans, i això no ho podem controlar, estem com estem. Llavors, aquí i ara, apuntem això. Estic com estic i està bé encara que no m'agradi. I no perquè algú m'ho digui, no perquè sembli que estiguin tot de missatges. Això al final és el consumisme, el capitalisme, tota aquesta societat, no?
No, i les tradicions aquestes, no, que has de ser feliç, és Nadal, vas a menjar amb la família, tot és feliç. Deixeu-me a mi estar com jo vull, que suposo que estaré bé, però estar tranquils. Bueno, i si no estic bé no passa res. És a dir, si estic trist no passa res. Hi ha moltes persones que han perdut persones o estan perdent persones o animals o feines i no estan bé, o relacions. Clar. I ara mateix no, estan tristes. Sí. I és normal. I hi haurà a moltes famílies hi haurà una cadira buida i no serà feliç. Clar. Serà, bueno, doncs potser tranquil, però no feliç. Llavors, estem com estem. I el curiós és que el que deies tu, si comencem a rascar i si comencem a picar a cada porta, veuríem que tots més o menys estem de forma molt similar. I això és molt curiós, no? És com que ens fem aquest agravi comparatiu amb el que ens pensem que és, no? Moltes persones em consulten i diuen és que els altres... És que ningú menja com jo, és que ningú està com jo, és que a ningú li passa el que em passa a mi. Això me recorda molt el llibre de Gran Hermano, que tractava d'això, no? D'aquesta societat utòpica, on hi ha un Gran Hermano que vigila i et diu com has d'estar. Ah, que hi ha un llibre de Gran Hermano? Sí, clar, de fet se diu Gran Hermano per el llibre, no? D'una societat utòpica que va vigilant i és el Gran Hermano i et va dient... De fet, hi ha un capítol al Simpson que ho parodien també, abans de que existís el programa. Sí, però el Gran Hermano és un llibre i tracta d'això, és una societat futurística on hi ha càmeres que et vigilen i et van dient com has de ser i què has de fer. Clar. Constantment, fins que un se revela i, bueno, si no, no hi hauria història, si es queda només així, no? No passi spoiler, que me'l llegiré. I és això, és estar constantment feliç. Jo no vull ara estar feliç. No, però és que el Gran Hermano humana. Clar, exacte. Així, no? Clar, voler, tots volem ser feliços. Però poder, ara clar. No podem. O no és moment perquè doncs, estem passant això per un dol, o per exemple les persones que et acompanyen estem passant per un trastorn d'alimentació, que als Nadals s'incrementa, és un moment difícil. Llavors, és com que si ens posem aquestes fites o aquestes imposicions, acabem reforçant això de soc un desastre, no soc capaç, mai ho aconseguiré, soc el pitjor, els altres ho aconsegueixen i jo no, i moltes vegades quan les persones em diuen és que els altres poden, jo no, i dic quins altres? No sé, i porto acompanyant durant, pràcticament 20 anys i no tens milers de persones que pensen igual que tu. Clar. Sí, i si comencem, com dèiem, picar porta per porta, veuràs si no li passa una cosa, li passa l'altra. Sí. I això és molt important. I amb el tema dels Nadals, doncs, almenys és molt important primer que acceptem que estem com estem, que no ens imposem estar d'una altra forma, i que no ens imposem fer coses estranyes amb l'alimentació, que no ens imposem seguir plans ni estranys, ni restrictius, ni molt controlats, perquè no ho aconseguirem i molt menys si tenim conductes alterades amb el menjar, si tenim angoixa, i a més passem per moments familiars on ens enfrontem a menjars familiars difícils. Hi ha persones que potser s'enfrenten a àpats familiars molt incòmodes, amb família amb qui o no tenen relació, o amb famílies molt crítiques, o amb famílies amb qui potser s'asseuran a la taula i ja saben que els començaran a fer preguntes incòmodes, o començaran a criticar el seu cos, la seva forma de menjar. I és una època molt difícil, que per cert necessitarem límits. Mira, els límits que vas parlar durant les setmanes anteriors. Sí. I serà important utilitzar el disc ratllat, el sandwich positiu, el posar aquesta assertivitat, perquè hi haurà molts comentaris que ens haurem de posar aquesta protecció. I la major protecció són aquests límits, que vam parlar amb els programes anteriors, que si no l'has escoltat els tens gravats, que sí? Sí, i els podem mirar per les xarxes també, xarxes, pàgina web i tot. Sí, i els límits amb un mateix amb els Nadals també, no? Allò que tu deies, quan pensaves en límits, que eren els límits que ens posàvem quan les fites, els objectius, doncs amb això també. Compte amb què ens proposem pels Nadals, sí? Llavors, jo sí que diria que una de les coses que ens pot ajudar és posar un límit, posar-nos un objectiu, però un objectiu realista, que és com em vull sentir en aquests Nadals, com voldria enfrontar-ho, però acceptant també el que està passant en aquests moments, acceptant què estic vivint, com estic, però també proposant-nos
com jo vull estar, què jo vull aconseguir dintre d'algo realista. Vale? Per exemple, voldria viure aquests Nadals doncs, amb més calma. Sí? Voldria viure aquests Nadals doncs, amb una mica més d'ordre, sí? O provar algunes rutines d'horaris o endreçar la meva vida o per exemple, doncs, incorporar una mica de moviment, això sí que ho podem fer, sí? Molt bé. Com vull viure aquests Nadals? Quina meta em poso? I això és important perquè això també ens ajudarà a ocupar-nos amb algo que pot estar a les nostres mans, sí? No està a les nostres mans com ens sentim ara, però sí està a les nostres mans què podem fer, coses que podem fer per millorar també aquest estat. Compte, perquè hi ha coses que no controlem, però altres que sí. No? Per exemple, no controlem, potser si estem tenint molta angoixa o molt estrès, això no ho podem controlar, però sí hi ha coses que podem fer per ajudar el nostre cos, ajudar el nostre sistema nerviós i ajudar-nos a estar millor. Sí? Perquè entre controlar-ho tot i no poder fer res, tenim aquest punt entremig, de nou tornem a aquest equilibri, perquè hi ha persones que em diuen no, és que jo hauria de poder controlar aquesta ansietat. No, tu tens ansietat i ara mateix doncs, el cor se t'està disparant i no ho pots controlar. No? Igual que no pots controlar que els teus pulmons respirin, que el teu cor bategui, que el teu estómac digereixi. Això no ho podeu controlar, encara que de veritat que hi ha moltes persones que voldrien fer-ho, però no, això no es pot fer. Però podem ajudar el nostre cos amb alguna estratègia, no sé, amb respiracions conscients, o anem a fer un passeig, o anem a fer una mica de mindfulness, o anem a fer alguna cosa que puguem fer per ajudar-nos a calmar, això sí ho podem fer. Sí? Llavors, fixa't perquè de vegades entre el voler-ho controlar tot passem al no puc fer res, estic aquí no? a la misèria absoluta i no puc fer res i ens sentim molt víctimes, no? Víctimes de la situació, víctimes del nostre estat, i aquí jo voldria doncs, donar-vos aquesta proposta, no? aquesta consciència de que hi ha algunes coses que sí podem fer. Sí? Com ho reps tu? Però és important, no, això? Sí, no, importantíssim. O sigui, és difícil també, No és fàcil, és el que hem dit tot. Hi ha molts factors al voltant que millor fan que te desconnectis al voler ser conscient en aquestes coses. Sí, clar, no és fàcil. Jo canviaria també, què et sembla? Puc fer-te aquí una proposta? Del que acabes de dir? Sí. Has dit no és fàcil? Com has dit? Que no és fàcil. És difícil, no? Sí. Jo de vegades també ho dic, vull dir que no passa res. Això que tothom aquí jo també tinc les meves fugues, però sí que em fico miques amb les paraules perquè són molt importants perquè creen realitats. Llavors jo ho canviaria per és tot un repte, però és possible. És com una paraula que canvia una mica l'energia i com que obre més possibilitats. Vale, doncs és un repte. És molt difícil, és com que ens tira una mica cap a baix, no? Doncs és un repte i es pot superar i es pot fer. És un límit, és un repte que intentaré solventar-ho. Sí, és com, per exemple, no? Intentaré no, m'he equivocat, que intentaré no. És un repte que solventaré. Molt bé. Faràs el que podràs, que això és important. Sí, això de faré el que podré és molt important i hi ha persones, doncs, això, no? Que s'enfrenten als Nadals i, o bé, per exemple, si estan en un trastorn d'alimentació, amb alteracions de la conducta alimentària i veuen aquests àpats que vindran, llavors o bé ho enfrenten del tipus és que controlaré tots els àpats i no vull tenir cap afartament i és com allò de posaré tota la carn a l'assador i tot el meu esforç i intentaré controlar. O ho agafem de, no, és que segur que tinc tot surt malament, tot anirà fatal, m'afartaré, tot anirà fatal, m'engreixaré. Jo almenys el que rebo consulta són els dos pols. I els dos porten conseqüències negatives. Ja és la cosa com que ja estàs predisposat a una cosa que encara no saps ni el que passarà. Això quan estem pensant en el catastrofisme, no? Que és aquesta visió sesgada de tot anirà malament. Una visió catastròfica i a més una predicció del futur, que a més no som Rapel, no podem previure. Bueno, és que Rapel tampoc ho sap fer. Ni tampoc el Rapel. O sigui, Rapel ni Aramis Fuster tampoc no l'és fàcil.
No, ni ells, però ni nosaltres tampoc, no? Right. No podem preveure el futur i per tant no sabem què passarà. Llavors es sol passar allò de la profecia autocomplida, no? I llavors no sabem què passarà. Que per experiències anteriors podem pensar que pot passar, ok, però clar, si estem pensant que ja passarà i que no podem fer res, el que solem fer és entrem ja amb aquesta apatia, amb aquesta sensació de víctima del que passarà i no fem ni tan sols aquelles coses que sí podem fer. Sí? O si ens passem a l'altra banda, jo ho aconseguiré tot i tot anirà bé, no menjaré res fora del menú i em posaré el menjar en el plat i d'allà doncs no em sortiré. No, també està abocat al fracàs. És crònica d'una mort anunciada del que passarà, perquè segurament passarà tot el contrari, ja us ho avanço. No vull ser pessimista, però aviam, porto molts anys acompanyant a persones i sé el que... Si ho penses molt, succeirà. Si dius què passarà, doncs passarà, no? Sí, però és que a part és que no podem controlar-ho tot. No podem, i no tenim el control, i molt menys si tenim ansietat pel menjar, si estem passant per un trastorn d'alimentació, per problemes de salut, d'angoixa, no podem controlar el que passarà. I a més, en aquell moment on hi ha tants estímuls, on hi ha el tiet que fa el comentari maleït, l'altre que em vigila el que menjo, sento que el pantaló m'apreta, estic passant-ho malament, i de sobte doncs, tinc tot de menjar, que potser doncs, m'he estat restringint d'aquell menjar i arribo amb una gana voraç i no puc controlar-ho. Llavors, hi ha coses que no es poden controlar i això s'ha d'assumir. Llavors, tinguem en compte que podem controlar algunes cosetes i altres no. I això és molt important de cara a afrontar els Nadals. Què podem fer? Què podem fer? Què fem? El que sí que podem controlar i gestionar és, de nou, ser amables amb nosaltres mateixos, ser comprensius, és que sempre acabem al mateix lloc. Bueno, però fa falta repetir-ho moltes vegades perquè se'ns quedi, eh? Sí, i si mengem coses que no estaven en la nostra previsió, doncs ser amables, ser comprensius, ser compassius. I jo ja us animaria que puguem preveure que ens sortirem d'aquelles coses, que menjarem coses que potser no estem acostumats, que menjarem més, que tindrem el que se diu aquella sensació de lleno de Navidad, que tindrem aquella sensació i que això passarà. Llavors, preparant-nos amb això, diem, vale, llavors, què puc fer jo? Sí? Què puc fer jo per això? I una de les coses que sempre animo és a no fer res restrictiu abans dels Nadals, encara que sembli que si jo faig una mica de dieta o menjo menys abans dels àpats, després compensaré, però sol passar tot el contrari. Ens arribem amb molta gana i llavors acabem encara menjant més. Llavors, una de les coses que podem fer també és menjar amb normalitat els dies previs. No intentis fer canvis alimentaris en aquests dies. Sí? Molt bé. Tampoc no intentis fer tampoc cap aprenentatge i canvi d'hàbits en aquests dies si ja no els tens incorporats, perquè no es pot aprendre a navegar amb un naufragi. Sí? No sé quin autor ho deia, això. Sí? Em sembla que és el Francesc Miralles, que l'he escoltat, l'autor d'Ikigai, que deia no es pot aprendre a navegar en un naufragi. No? Doncs no intentis aprendre hàbits alimentaris si no els tens en una època dels Nadals, que hi ha molta gent que comença, no, ara m'hi poso i aprendré... No. Justament ara, no? Ara no és el moment. No, ni facis canvis. Intenta tu prendre amb normalitat i arriba als àpats amb la màxima normalitat possible, sabent que menjaràs coses més enllà i que segurament sentiràs com que estàs inflat, tens una mica, doncs t'apreten els pantalons, això són coses que passaran. Llavors, què podem fer? Acceptar-ho? Acceptació? Amabilitat? Comprensió? Sí? No compensació? Sí? I sobretot molt de recolzament també. Sí? Si estem passant per trastorns d'alimentació, recolzant-nos en persones segures, en parella, en família, amb amics, amb amigues, i si no estem passant per un trastorn d'alimentació i ens sentim una mica incòmodes el mateix, però clar, depèn de la gravetat de la situació, necessitem més reforç o menys. Sí? Tu com veuràs els àpats? T'estressa? No, de fet no m'estressa, no m'agobio, no m'angoixo. No? No, a més, clar, és que ara estic també en una època de la meva vida en què estic fent esport i menjant molt sa durant fa ja... Estic fent una seguidilla després dels estius amb una normalitat absoluta. I que arriben els Nadals, doncs arribaran els Nadals i ja està. No m'han angoixat mai, No m'han agobiat. Doncs fantàstic, m'alegra de saber-ho, que és veritat que hi ha persones que ho porten millor. A més, no m'agraden molt, jo és que jugo a favor de que els dolços no m'agraden tant. I això ja...
I també és veritat que jo sóc dels que quan ja el cinturó ja m'apreta i ja no m'entra res, i és que ja no m'entra res, ja prou. No. Ja està. Val. Ja està. Clar, doncs llavors podem entendre, no?, perquè tampoc no t'angoixa molt perquè ho vius amb més normalitat. Llavors això, Sí. he de dir que el que et passa a tu, hi ha les persones que estiguin escoltant-nos o veient-nos, si estan tenint una relació doncs, tormentosa amb el menjar i amb el seu cos, i pensen que això és impossible, t'estan escoltant i segur que estan pensant, això és impossible. No, que jo tinc però que també que jo tinc una història tormentosa amb el meu cos. També. Sí? Jo és veritat que si estic fent esport és perquè, bueno, estic passant la crisi dels 40 que diuen, i bueno, pues se'm cau el pèl i tinc ràbia de que se'm vegi coronilla i de que surten els Michelins, i sí que hi ha una part, ho dic per tota la gent que potser està en una situació així, dic, al final he arribat a un punt d'intentar acceptar que em toca això, que puc solventar-ho no del tot, o sigui, no m'aprimaré ni me creixerà pèl ja, ho he acceptat, però això no m'ha negat que digui ara més que mai, cuida't, estàs ja en un punt, cuida't. Però una autocura, un autocuidado, pel que sembla bastant equilibrat, no? Sí, m'estic sorprenent a mi mateix, crec que... No ho diria ningú, jo crec que portes 3 temporades pràcticament del Menja't la vida, no? Algo hauré fet, sí. Ha d'haver fet, perquè és l'alumne avantatjat que no, tinc agulletes, tal, cada vegada que vaig... No m'hi miro ni la bàscula, perquè quan m'hi miro dic, per què mirar-me? No l'hem de mirar. No l'he mirat, i faig esport i dic, no, i si peso més serà per múscul, m'hi dic jo, serà perquè he guanyat múscul. Sí, mira, ara que ho menciones superbé, perquè jo recomano sobretot que no us peseu ni abans ni després dels àpats, no ho feu, de veritat, guardeu-vos les ganes, perquè no us ajudarà. I és veritat que la relació amb la bàscula jo recomano que sigui una relació molt neutra, que no ens pesem mai ni que ens estiguem pesant cada dia, però sobretot en èpoques de Nadals no us peseu. De veritat, feu-vos aquest favor a vosaltres mateixos. I també un consell, que després dels Nadals, el dia de Sant Esteve, que és una cosa molt xula, és un consell que dono jo, després de menjar, i potser d'enfadar-te amb el teu cunyat perquè pensa diferent que tu, el que sigui, després dels postres, aixecar-se i donar una volta pel poble caminant amb tota la família. Això és una passada. Molt bé, feu-li cas al Jordi. És un moment de comunió, a més és un moment de comunió personal i familiar que és brutal. Sí. És fantàstic, perquè, com tu dius, a més, poses el focus amb altres estímuls, fas, doncs, germanor mentre et mous, mentre veus. Jo us animaria també, mentre feu això, feu una mica de mindfulness i us aneu fixant amb estímuls, activeu els sentits. Per exemple, mireu doncs, les llums que hi ha, escolteu els sons, sentiu sensacions, però intenteu evitar, aquests dies sí que evitar escoltar-vos el cos amb les 3 hores posteriors al àpat de Nadal. Eviteu escoltar el vostre cos. I mentre camineu, poseu els sentits a fora. Amb a fora, amb el disfrutar la vida. Exacte, el que veieu i el que sentiu, però no el que sentiu, per exemple, a la panxa, als pantalons, perquè això pot abrumar bastant, i sobretot depèn de la relació que tinguem amb el nostre cos. Llavors està molt bé, hem d'escoltar el nostre cos sempre, pràcticament, però en aquells dies no. Llavors... És més, jo en aquests passejos, i mira, la pel·lícula Soul de Pixar, que parla d'això, no té res que veure, no? Però hi ha un moment molt xulo que la protagonista es fixa amb les petites coses que hi ha quan passeges, que si és aquella fulla que cau en forma de papallona que va en terra, l'aire que et dona la cara, aquestes coses, quan vagis a passejar, fixa't en aquestes coses. Fantàstic. És fixar-te en això. Escolta, Jordi, quin consell més... Menja la vida, menja la vida. Menja la vida. Doncs sí, de veritat, seguiu-lo perquè és fantàstic i de fet doncs, també ajudarà a no estar tan assegut, notar també, perquè quan estàs assegut i acabes de menjar notes tota la sensació a la panxa i de veritat que pot abrumar molt. Les persones que tenen una relació sana amb el menjar o amb el cos, és una incomoditat, però per persones que tenen una relació tormentosa amb el menjar i amb el cos, pot abrumar moltíssim sentir aquesta panxa tan plena i el poder-nos aixecar i caminar doncs pot ajudar, sí. Sandra, hem d'acabar, ens ha anat el temps, però molt. Sandra, que passis molt bons Nadals. Doncs igualment. Molt bona entrada d'any, a disfrutar, a viure la vida i que ve un altre any, però que un altre any que no sabem com serà. Però segur que serà millor del que estem tenint ara.
molt bon sempre serà any millor. 2024. 2024, ja, 2024. I moltes gràcies per aquest 2023, Jordi, a tu, i a tu. al programa, i a totes les persones que, evidentment, ens han acompanyat fins a dia d'avui. Ens veiem a la propera. Vinga, adéu, bon any.